A la primera catalana, cap de setmana capitalitzat pel primer derbi lleidatà del curs. Tàrrega i Alpicat es veien les cares a la capital de l'Urgell i el triomf va ser per al més expert, un Tàrrega que en 7 minuts ja havia fet la feina. Tàrrega i Alpicat afrontaven el primer duel lleidatà de la primera catalana en situacions ben diferents. Els de Dumarc han fet un gran inici de temporada i es troben en els jocs capdavanters de la taula. Per la seva banda, els de Sergi Vela els està costant adaptar-se a la nova categoria i són cues amb tan sols 2 punts. Els locals van tenir una sortida fulgurant i al minut 6 ja havia marcat en 2 ocasions. El primer arribaria al minut 3 mitjançant Rafa. I el segon el convertia Esteve amb un xut que anava a l'escaire. Sí, a la banqueta ho estàvem comentant de que marcar tan aviat i vist el que ens ha passat aquí a casa els últims partits, no ens acabava de fer el pes, sempre es va guanyar, està clar, però quedaven molts minuts per davant i era la situació de no ens relaxem perquè després del primer, si ens fan el primer, molt fàcil ens faran el segon i un 2-0 al minut 10 de la primera part de vegades pot perjudicar més que beneficiar. Hem tingut la sort que aquest cop ens han quedat els 3 punts a casa i hem pogut aconseguir la victòria. Amb el 2-0, el Tàrrega va dominar la primera meitat davant un Alpicat que intentava recuperar-se del cop. Al minut 44, els visitants, en la seva primera oportunitat, van estar a punt de marcar, però Joel resolia l'acció amb encert. En l'inici de la segona meitat es va veure un Alpicat amb més empenta buscant la porteria rival amb insistència. Primer Montoy i després Gomà ho van intentar sense encert, però quan millor ho estaven fent els visitants, Jordi Francés era expulsat amb vermella directa. Aquesta acció condemnava l'intent de remuntada dels de negre davant un Tàrrega que va passar a dominar el partit a plaer. Al minut 65, Amorós, a la sortida d'un córner, feia el 3-0 definitiu. L'inici ens ha marcat el partit. Nosaltres la nostra intenció era que el primer quart d'hora ser molt forts i estudiar una mica les intencions del Tàrrega i als 7 minuts o 8 perdíem 2-0 i penso que això ens ha determinat el partit. Hem tingut que anar tot el partit a remolc, ho hem intentat, hem sortit a la segona part convençuts de fer un gol i entrar al partit, però una expulsió i després el tercer gol ja ha estat definitiu. Els últims minuts del partit van ser un monòleg dels de Dumarc, que haurien pogut eixamplar la diferència. La setmana que ve el Tàrrega visitarà el camp del líder, el Càtjar, mentre que l'Alpicat rebrà el Balaguer.